Sí, gràcies, presidenta. Senyor conseller, recentment el Departament de Salut ha posat en marxa una campanya per incentivar les trucades al 061 amb l'objectiu de mitigar la situació de col·lapse en les urgències d'alguns hospitals. Davant el previsible increment de trucades, quins recursos s'han incrementat, sobretot en relació al personal mèdic i el que ha d'atendre les trucades? Gràcies, presidenta. Miri, he parlat amb treballadors del centre de trucades i ells, esclar, no han notat cap increment de personal. No l'han notat. Però, esclar, a més, miri, la seva situació laboral s'ha agreujat amb aquesta campanya. No sé si vostè és conscient que el plec de condicions signat amb Ferrovial el 2015, després de l'adjudicació de la gestió del centre de trucades del 061, posant en valor la baixa de més de 2 milions d'euros en relació a altres ofertes, no s'està complint des de fa més d'un any. El SEM no sembla que en sigui conscient perquè afirma públicament que sí que es compleix. Miri, ni Ferrovial compleix ni el SEM li reclama que ho faci. Li puc posar exemples. Hi ha situacions d'eventualitat en frau de llei. Hi ha discriminació salarial en relació als compromisos del conveni. No es compleix la formació contínua prevista, imprescindible en un servei com aquest. Es varien contínuament els protocols i els calendaris. No es respecta la pausa automàtica entre trucada i trucada. Els coordinadors de sala han d'agafar trucades deixant sense suport la sala. En fi, podria seguir amb una llarga llista. Ni compleixen el conveni laboral, i ha estat denunciat repetidament a Inspecció de Treball, ni compleixen el conveni signat amb el SEM, que hauria d'intervenir, conseller, perquè la conseqüència és fer treballar sota una pressió psicològica enorme els treballadors del centre de trucades i al final acabar oferint un mal servei. I no estem parlant d'un servei qualsevol d'algú que reclama una factura per telèfon. Estem parlant d'un servei d'emergència que s'ofereix com a alternativa a la visita presencial als hospitals. Estem parlant de vides humanes. Estem parlant que una sola trucada, una sola mala atesa, pot posar en un perill innecessari la salut del que truca. I hi ha trucades desateses, i hi ha trucades perdudes, i hi ha trucades innecessàriament en espera. Necessitem generar confiança cap a un servei que el volem, conseller, i el volem segur. Per tant, s'ha de ser extremadament curós en la seva gestió, amb el personal necessari i amb unes bones condicions. Escolti'm, volem saber la seva posició respecte d'aquest servei. I miri, si ni Ferrovial compleix ni el SEM li reclama que ho faci, li demanem a vostè que intervingui. Per tant, la pregunta és què pensa fer, conseller, amb el funcionament del centre de trucades del 061? Gràcies.